Bon dia, Miquel. Com estàs? Bon dia. Doncs un poc nerviós, però suposo que és normal. Clar que sí. Si t'ho has preparat bé i has assajat, segur que t'eixirà genial. Gràcies, Martí. La veritat és que hi he dedicat més d'una setmana. Quan Teresa va dir que havíem de parlar sobre una ciutat del món on ens agradaria anar, no sabia quina triar. Però finalment em vaig decidir i vaig començar a buscar informació. I quina ciutat has escollit? Ah, això ho sabràs quan presente l'exposició. Quina intriga! Tinc ganes que la facis ja. Sí, jo també tinc ganes de fer-la i que passe tot. Perquè a mesura que s'acosta el moment em posa més nerviós. Només espero no quedar-me en blanc. Com vas a quedar-te en blanc, home? No t'has fet un guió amb el que vols dir? Sí, sí, per descomptat. Aleshores, menys patir i més confiar en tu. La clau és una bona preparació i una exposició clara. Controlant la pronunciació i el to de veu, perquè tots t'entenguem bé. És a dir, ho tens superat. Tens raó. Siguem positius. Segur que ho expose tal com ho he preparat. A més, crec que la ciutat que he escollit us sorprendrà. Vinga, va. Digues la ciutat. El país com a mínim. No. En 10 minuts eixireu de dubte.